El 15 de juliol és festa per la gent de Torredembarra. És la festa del quadre de Santa Rosalia. Aquest 2020 celebrem la festa del quadre. Sí, de manera diferent i sense sortir al carrer, però la celebrem. Amb els elements del seguici, esperant poder sortir ben aviat. Farem coses diferents, però serà la festa del quadre i totes ho tindrem al cap. La gran pandèmia provocada per la Covid-19 ens ha deixat unes premisses molt clares. Distància, mans, mascareta i la prioritat de cuidar les persones. Al seguici popular som balladors i sou públic. Una fórmula que ara per ara, per la nostra salut, no es pot barrejar. Però els ingredients hi són. Viurem aquesta festa des dels nostres cors. Posem-hi records, posem-hi esperança, posem-hi els nostres colors. Perquè la festa és tan poderosa que al llarg de la història ha sobreviscut a guerres, fam i epidèmies. I de generació en generació, des de fa 3 segles, quan la torre tenia ben pocs carrers, ha arribat fins a tots nosaltres. Enguany que no podem fer actes públics, fem vídeos a les xarxes. Per mantenir viva la memòria històrica i per a ser testimonis del moment que ens ha tocat viure. Aquest 15 de juliol de 2020 no serà com el coneixia, però serà. I en vindran molts més, plens de festa i tradició. Mirem l'horitzó amb l'esperança de retrobar-nos en la propera festa. Quan tornarem a recórrer els carrers del nucli antic en la processó votiva, escoltarem els villancets davant Cal Saia i esclatarem de goig davant del quadre de la nostra patrona Santa Rosalia.